És un dels ultracongeladors que conservarà a temperatures baix zero els vaccins per combatre el coronavirus. Ja han arribat a les illes, se n'han repartit a 15 hospitals i centres de salut. Bon vespre, comença el compte enrere. Espanya anuncia que començarà a vacunar la població entre el 27 i el 29 de desembre. A Mallorca, però, mentrestant, bars i restaurants ja han tancat els seus interiors perquè des d'avui la normativa contra la Covid-19 no permet atendre els clients dins l'establiment. Només estan disponibles les terrasses al servei de menjar per endur. Els divendres i els dissabtes i també les vigílies de festiu, tots els locals hauran de tancar abans de les 6 de l'hora baixa. Són mesures per controlar uns contagis que continuen a l'alça a les Balears. En les darreres hores hi ha hagut 392 positius i, en canvi, s'han curat 276 persones. Aquesta diferència fa que els casos actius tornin a pujar amb força. Salut també confirma dues morts més en coronavirus i altres tres defuncions a residències de gent gran de Mallorca. La veu, la por en els seus ulls i la por el que pot passar no pot passar. Què està passant? Per què estan tan greus? Per què potser no despertaran de la intubació? Clar, això és molt difícil d'explicar. Són professionals sanitaris que fan feina amb malalts greus de Covid. Protagonitzen aquest espot del govern que el que vol és convèncer la gent del perill que suposa relaxar-se ara, per les festes de Nadal. Pedro Sánchez ha donat negatiu en coronavirus, però haurà de fer quarantena fins dia 24. El president del govern va estar en contacte amb el seu homòleg francès, Emmanuel Macron, que ha donat positiu. La ministra Reyes Maroto també està en quarantena, però per un contacte amb un membre del seu equip. En conseqüència, queda aprovada la proposició de llei orgànica de regulació de l'eutanàsia. El Congrés aprova la primera llei que regula l'eutanàsia amb una ampla majoria. Vox, PP i UPN han votat en contra. Ara la llei passarà al Senat pel seu debat i serà aprovada l'any que ve i en el primer trimestre entraria en vigor. Gràcies, senyor ministre. I el Pla de Palma aprova la concessió de les medalles d'or de la ciutat a Bartomeu Barceló, més conegut com Tolo Güell, impulsor de la famosa pujada de Lluc a peu. També l'associació Aires Mallorquins, el periodista Pere Comas i l'entitat esportiva Espanya Hockey Club.